Sobre l'1 d'octubre i el conflicte entre els governs espanyol i català, també s'hi han referit un grup de professors de l'àmbit universitari dels Estats Units, Suïssa, França i Portugal. Per encàrrec del govern han elaborat un informe que recull altres referèndums d'autodeterminació i conclou que el dret a decidir dels catalans és totalment legal i legítim. 52 referèndums d'autodeterminació a tot el món des del 1991. 28 s'han fet amb el consentiment dels estats, 24 en canvi sense. La majoria de països que van votar sense consentiment va ser als anys 90. Eren països del bloc soviètic i van votar sense el vistiplau de Moscou. EU institution has been very clear in recognizing, for example, Slovenia or Estonia or Lithuania and very lately Croatia. 4 experts internacionals han estudiat durant mesos el dret a decidir a Catalunya i l'han comparat amb els casos històrics, amb el dret internacional i amb les lleis de la Unió Europea. The International Court of Justice in 2010 said that there is no rule prohibiting a territory and its population to exert the right to self-determination. L'estudi l'ha encarregat el Departament d'Exteriors de la Generalitat. Els experts són d'institucions prestigioses com l'American University de Washington o el Sciences Po de París i treuen conclusions. Asseguren que el dret a decidir a Catalunya no col·lisiona amb el dret internacional, ni tampoc amb les lleis de la Unió Europea. És un procés legítim, diuen, políticament i legalment. But European practice from European institutions and European member states has very clearly shown that European states respect this principle and respect the outcome of the right to decide. Very good example, the most recent one, is Croatia. I més conclusions. Asseguren que el procés no té res a veure amb una lluita etnicista. És un moviment cívic, subratllant, d'origen democràtic. It has been a very pacific process. El Departament d'Exteriors ha penjat el document a internet i l'ha enviat a les cancelleries internacionals.